El sona el nom de David Jácome, ha format part de diversos grups musicals i ell el que es dedica és especialment a fer música jazz. I ara, a més, està preparant el disc Más Lejos, el seu primer disc compost i musicat per ell mateix. Avui el tenim al plató del Tres de Cultura. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, benvingut. Molt bona tarda, Marta. Gràcies per convidar-me. D'entrada, què significa per tu, què suposa per tu la música jazz? A veure, jo no sóc especialista en jazz, és un dels estils que he estudiat. De fet, vaig començar per la música clàssica i després sí que vaig venir a estudiar jazz al Liceu. Però el jazz per mi el que és una font de coneixements musicals i d'eines per enriquir qualsevol tipus de música que vulguis fer. I el saxòfon? Perquè tu toques el saxo. Sí, el saxo és des dels 8 anys. Què significa per tu? És una mà més en el teu cos? O... És la meva vida, és l'instrument que m'ha portat més lejos de lo que mai havia somiat. I Más Lejos, precisament, és el nom d'aquest treball. No sé si té alguna cosa a veure. Té tot a veure. De fet, amb el fotògraf que m'està dissenyant el disc, que és Carlos Pericas, un gran fotògraf de jazz, especialista en jazz, vam estar buscant noms adequats per al disc i al final vam trobar que aquest en realitat és el que jo sento i el que penso gairebé cada dia de dir lo lluny que m'ha portat la música, de coses que no m'imaginava. Sí que quan vaig començar la carrera assumies coses, saps, a la teva vida, de a lo millor puc arribar a fer això, puc arribar a fer això, però definitivament he fet moltes més coses de les que havia somiat. Fa il·lusió, per això, embrancar-se també en solitari. Hem dit que has passat per moltes formacions i, de fet, has publicat o has estat involucrat fins i tot en 9 treballs discogràfics diferents. Sí, de manera amb grups diferents. Després, com a participacions, he estat com en 30 CDs més, també. Però, clar, començar una carrera en solitari és molt complicat i més sent estranger, saps? Si vens de fora, que no tens... Has de tenir moltes eines, molta gent que vulgui ajudar-te també, que intentar que formi part d'això perquè no és gens fàcil. I fa moltíssima il·lusió de cop veure aquests nans i avui a la tele que ho vam compartir. I tant. I a més, no puc deixar de preguntar-te, no? Per què has pensat ara en embrancar-te d'aquesta manera en solitari o per què aquest moment? La resta no sé si ha servit una mica per agafar experiència o què és el que t'ha portat ara a prendre aquesta decisió? Bueno, són preguntes molt profundes aquestes perquè és un recorregut molt llarg. Jo vaig començar gravant els primers CDs a Colòmbia, que és on vaig néixer, i una vegada aquí vaig començar a participar en grups i a començar a gravar discos amb diferents grups, però pensava que no gravaria un disc en solitari mai, per el que et deia. Són molts diners, perquè és una autoproducció, són molts diners, molt de temps, compondre totes les cançons, fer els arranjaments, fer que tots els músics quedin el mateix dia, a la mateixa hora per gravar, que s'ho estudiïn, i tirar endavant sol tot això. I no em veia amb la capacitat no només musical, sinó en general, de tot, econòmica i de més eines per poder fer-ho. I de cop, no sé, vaig... No, sí que ho sé. Li vaig fer un tema a la meva parella i de regal vaig pensar que li gravaria el tema. Un dia, en un concert, vaig estrenar el tema, era una sorpresa per ella, i es va quedar super sorprendida, va quedar feliç, i em va dir, jo vull sentir aquest tema una altra vegada, a part del concert. I vaig pensar en un cumple, en un aniversari, regalar-li la gravació d'aquest tema. I vaig començar per aquí. Vaig pensar, va, convido un parell d'amics, aconsegueixo un estudi de gravació, faig els arranjaments, i a la que tenia uns músics d'un nivell increïble de Barcelona acompanyant-me, vaig pensar, ostres, tinc un altre tema per aquí, tinc un arranjament per aquí, els hi vaig preguntar, van dir que sí, i ja tenia de cop 3 temes gravats i vaig començar a pensar i a composar més i vaig animar. Tot aquest procés és llarg i complicat, com molt bé ens expliques, però és que dedicar-se exclusivament a la música també ho és i no sé si amb el gènere del jazz encara ho pot arribar a ser més. Aquesta és la pregunta que es fa a tothom sempre, o que diu, que és molt difícil viure de la música. Però jo tot
Tots els meus col·legues que tinc, que han estudiat música seriosament, tots estan vivint de la música. Jo crec que és com qualsevol professió, com qualsevol altra professió, que hi ha gent que ha fet una carrera i la gran majoria segurament estan dedicant el seu temps a, en aquesta carrera. I també hi ha un que altre que està sense feina. Però en general la gent que s'ha dedicat professionalment, que ha fet tota la carrera, passant per la universitat, al conservatori o a casa seva, ha dedicat les mateixes hores a un instrument, a la música, tots els col·legues que tinc estan vivint de la música. Després el jazz i la música clàssica sí que són músiques que necessàriament necessiten que comencis des de molt petit, molt aviat, perquè són músiques d'un alt nivell i sí que no pots començar de gran i intentar viure. Repassem una mica també algunes de les coses que has fet. De fet, a Mataró et coneixem també per participar a la Always Drinking Marching Band. No sé si t'agrada també participar en, o formar part d'alguna d'aquestes grans bandes. La Always és una banda que m'ha obert un camí musical molt diferent al que portava, perquè jo vaig començar amb la música clàssica, que és una música de faristol, de llegir, de molta concentració, molta seriositat, i el jazz una mica també, menys faristol, menys partitura, però també toques molt per tu, saps? El públic no forma part d'aquesta... O sigui, si el públic vol escoltar-te, jo toco el meu i el públic m'escolta o no. Però no hi ha una connexió tan directa com amb la música que fem amb la Always, que tu has de tocar tot de memòria, has d'improvisar també, perquè és brass band, no? No és xaranga, sinó és brass band, que és de New Orleans, una música que ve més aviat de New Orleans, del jazz. Hi ha improvisacions, però a més ho fem saltant, apropant-nos a la gent així, fem molta interacció amb el públic, i tot alhora tocar bé i tocar coses difícils de tocar també. Doncs aquesta incorporació en aquesta banda de fa 2 anys em va fer també com una aportació molt gran a la meva vida musical. I de fet la teva vida musical passa fins i tot per molts països diferents, des de Zimbàbue fins a Lituània. Has tocat en molts festivals de música també. Hi ha algun moment que t'agrada recordar especialment de tota aquesta trajectòria? És difícil, eh? Sí, és el que et deia, sí, són tantes coses que de cop ho dius i és com increïble, veu viatjar tant cada any, és meravellós amb el meu saxo. Jo moltes vegades estic estudiant i em miro aquest aparell preciós i penso, això m'ha portat a tants països, és una cosa increïble. I després d'anècdotes, hi ha una anècdota molt maca que em recordo sempre, però és de Barcelona. Quan vaig arribar aquí, vaig anar a tocar... Tocava cada cap de setmana al Jazzy Club, que està davant del taller de músics, al Raval. I hi havia un home gran que anava sempre als concerts a veure'ns. I un dia vaig baixar, perquè el veia cada setmana, vaig baixar al públic a parlar amb ell i a saludar-lo. I ell em pregunta, tu ets el David Jacome, veritat? I dic, sí. Treu una agenda i em diu, mira, fa un any, el dia X, et tinc apuntat aquí perquè jo vaig a les jams del Jamboree, que és el club més reconegut de Catalunya, i et vaig veure tocar i jo tinc aquí apuntats els músics que més m'impressionen i que més penso que poden arribar lluny. I et tinc aquí el teu nom apuntat, saps? Ostres, Déu-n'hi-do. Coses que t'acaben impactant, no, també? Sí. Avui ens vens a presentar Camacus Blues, d'aquest disc de Más Lejos que estàs preparant. En què ens hem de fixar, ara quan el veiem? A veure, és un tema clarament dedicat als barcelonins, no? Per al Camacus Blues em sembla molt graciosa aquesta frase, però l'he escrit amb K, que per mi té una miqueta més de sonoritat. I, bueno, és un tema que té... És un blues, té arranjaments de vents, que ja veureu que, a part del saxofon tenor, que és el que toco en aquest tema, trobareu el saxofon baríton, trompeta, saxofon alt, més la resta de la banda, no? Guitarra, piano, bajo, bateria, i, bueno, uns musicassos trobareu, que jo sóc la meitat de bon músic que la resta que estan tocant aquí en aquest disc.
Tot i així, ets el protagonista, perquè a més compost per tu mateix aquesta música, aquesta cançó, Camax Blues. Doncs avui t'agraïm molt que hagis vingut al Tres de Cultura. Gràcies per ser-ho i per acostar-nos també una mica a tota la teva realitat musical que t'envolta. Moltes gràcies, Marta, per convidar-me i un plaer estar aquí. I nosaltres el que fem precisament és emplaçar-los a veure aquest Camax Blues, que forma part d'aquest primer disc en solitari de David Jácomo, Más Lejos, per tots vosaltres, Camax Blues. Thank you.